Hola, veus de Lleida. Avui destaquem que aquesta matinada, quan passaven 5 minuts de la mitjanit, una patrulla de la Guàrdia Urbana s'ha desplaçat fins a la plaça del Treball en rebre un avís d'un petit incendi que afectava les cadires i taules de la terrassa d'un bar de la zona i que en aquell moment estaven lligades a un arbre. Els agents han intervingut amb un extintor per tal de controlar el foc mentre esperaven l'arribada dels bombers. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat un camió cisterna d'Ilnet que ha tractat de sufocar les flames fins que han arribat els bombers i han acabat d'apagar el foc. L'incendi ha calcinat les 6 taules i les 12 cadires de la terrassa i també ha afectat un arbre. Més coses. Al campus universitari de Cappont s'ha instal·lat un ecocarregador de telèfons mòbils que funciona amb energia solar i que permet fer la càrrega dels aparells de manera ràpida i gratuïta. El funcionament és senzill. Només cal girar les rodes de la zona de connectors fins trobar el pin adequat al model de cada terminal i connectar-ho. L'ecocarregador també disposa d'una sortida d'USB per poder connectar el mòbil mitjançant el cable. Aquesta instal·lació ha sorgit fruit d'un acord entre la Universitat de Lleida i l'empresa Greensol Smart City Solutions. I la tercera notícia que avui destaquem és que la Comissió d'Urbanisme de la Paeria ha donat llum verda a l'expropiació d'unes finques que possibilitaran la construcció d'una nova variant a sucs per evitar que els vehicles pesats que van cap al Almacelles hagin de passar pel centre de la població. Així, un cop s'aprovi aquest expedient, l'Ajuntament de Lleida traurà a licitació aquest projecte que té un pressupost de 123.000 euros i compta amb una subvenció del Pla d'Obres i Serveis de Catalunya. Fins aquí, veus. Ens retrobem properament amb més informació. Fins aviat.